Vilablareig ha inaugurat aquest dilluns 2 de juliol la plaça de l'1 d'octubre en un acte multitudinari presentat pel periodista i escriptor Martí Gironell. En ell hi van tenir cabuda els parlaments de 3 voluntaris de l'organització del referèndum i dels alcaldes d'Aiguaviva, Sant Julià de Ramis i Vilablareig. És on varen votar el dia 1 d'octubre de l'any passat. Aquí és on des de bona primera hora del matí ens vam reunir tots, molta gent. De fet, al final va acabar venint a votar el 80% de la gent, una mica més del 80% de la gent del nostre municipi, en el referèndum que havia de ser d'autodeterminació del nostre país. Aquesta plaça vol significar, des de que la vam fer, un lloc on la gent es troba, un lloc on la gent parla, debat, fa activitats, i no podia ser una plaça millor per recordar el que va passar el dia 1 d'octubre al nostre municipi i al conjunt del país. En l'esdeveniment amb 300 assistents es va parlar dels sentiments i les emocions el dia 1 d'octubre, dels dies previs i de com va ser aquesta jornada històrica. Després dels parlaments es va destapar el monòlit que presidirà la plaça i que David Mascor va qualificar com a símbol de convivència. Aquesta plaça acollirà el sopar groc solidari el proper 14 de juliol.